Hola, sóc la Júlia, membre de l'associació Sant Feliu Lightings, i us volia fer un petit resum de tot el que hem fet des que va començar el confinament. El primer esdeveniment que vam fer des que va començar la pandèmia va ser el SF Open, un conjunt de tres tornejos que els vam retransmetre per Twitch amb comentaristes i tot. Va ser el primer gran torneig que fèiem de forma online perquè fins aleshores ho havíem fet tot de forma presencial i va ser tot un repte, però la veritat és que l'experiència va ser super enriquidora i vam participar uns 100 participants més o menys i vam tenir uns 200 espectadors. A la tardor, per les festes de tardor de Sant Feliu, vam decidir que volíem fer un pas més enllà, que no ens volíem quedar estancats i que volíem fer alguna cosa encara més professional. Aleshores vam decidir fer la Sant Feliu eSports Party. Vam muntar un plató professional de streaming al Casal de Joves i juntament amb la col·laboració de dos figures del món dels eSports, com són Mini Duque i Donde Gentes, vam fer un torneig que la veritat és que va agradar moltíssim i estem desitjant repetir-lo. De cara al 2021 tenim moltes idees, molts nous projectes i moltes ganes de fer moltes coses innovadores que a més molts de vosaltres ens heu demanat. Així que esperem veure-us amb nosaltres en molts dels tornejos i esdeveniments que organitzem. Adeu!